Mas de Noguera, una antiga masia entre Caudiel i Benafer, a cavall entre les comarques de l'Alt Palància i l'Alt Millars. Així van arribar en 1982 un grup de persones amb el propòsit de convertir esta finca, aïllada a 900 metres d'altitud, en un centre educatiu agroecològic. Avui, este projecte desenvolupat per les cooperatives Noguera ADR i Ser Rural és un autèntic referent del turisme rural a la Comunitat Valenciana. Però en els seus inicis, fa quasi 30 anys, va ser una experiència pionera en la conservació i recuperació de les tradicions culturals, agrícoles i ramaderes del seu entorn. Què va fer que estos joves tornaren de la ciutat al camp, recorrent un camí invers a l'habitual? Què els va portar a emprendre un projecte en aquells moments incert, en un medi rural envellit i en recessió? Per què van triar la cooperació com a forma d'empresa, de vida i de treball? Van sentir la necessitat de conservar les seues arrels, la seua cultura, sabers i activitats, i alhora d'incorporar nous enfocaments, oberts als canvis socials, als avanços tècnics, al món en definitiva. Van posar en pràctica una experiència educativa participativa. Van decidir viure de forma coherent amb els seus principis, contribuint a la conservació d'un territori amenaçat per la crisi ecològica. Ho van fer en forma de cooperativa. I així, entre l'audàcia i el compromís, van aconseguir recuperar un patrimoni natural i cultural que havien rebut com a llegat preciós dels seus avantpassats. Entusiasme i creativitat. Amb estos dos ingredients es va treure avant el projecte en els primers anys. Recuperar la masia, amb la casa i les seues terres abandonades, construir el xicotet alberg inicial, configurar el projecte empresarial i l'equip humà van ser les principals tasques. L'adequació de la masia a la seva nova funció es va fer d'acord amb els plantejaments ideològics dels socis fundadors: autogestió, sostenibilitat i diversificació. Al llarg del procés, aquests criteris es van anar plasmant en els sistemes i mitjans triats per al desenvolupament de l'activitat. Energies renovables, equips i construccions per a la pràctica de l'agricultura i ramaderia ecològiques, reforestació, respecte a l'arquitectura rural, construcció d'un camp de jocs tradicionals, l'educació ambiental va ser l'eix al voltant del qual es van articular les primeres activitats en el Mas de Noguera. En la seva obstinació per fomentar una actitud responsable amb el medi ambient, els pioners del Mas explicaven a xiquets i adults com funcionen els fenòmens naturals, com es formen els ecosistemes, com l'acció humana pot castigar però també recuperar un paisatge i un territori. En esta etapa, a més de les accions formatives, estades d'estiu i visites de col·legis, es va iniciar la formació dirigida a ensenyants i animadors socioculturals, coses que aleshores no feia ningú. El Mas s'anava omplint de vida. Així es va anar consolidant el projecte, en el qual va tindre un destacat paper la relació, l'intercanvi i el treball conjunt amb associacions ciutadanes com els moviments de renovació pedagògica, la Coordinadora d'Agricultura Ecològica, la Plataforma Rural o els centres excursionistes. Amb la dècada dels 90 es va iniciar la diversificació d'activitats en Mas de Noguera, convertit ja en un exemple modèlic per als qui volien acostar-se a l'educació ambiental i l'agroturisme, arribava el moment d'acometre nous reptes. L'entrada en la Unió Europea va obrir altres perspectives per al medi rural. Gradualment, Mas de Noguera es va anar incorporant a xarxes d'àmbit europeu i, sense abandonar les accions ja afermades, va continuar la seva trajectòria millorant l'especialització en les seues àrees tradicionals.
sempre amb la dinamització del medi rural i el compromís social com a estendards. Mas de Noguera va liderar iniciatives com el disseny i l'execució de la xarxa de rutes al Palància, la creació del Centre Rural d'Informació Europea, la constitució de les associacions de cases rurals i d'educació ambiental i desenvolupament sostenible, la promoció dels primers seminaris i congressos d'agricultura ecològica, l'edició de la revista Ruralia. A més, en 1992 va acollir la seu de la Casa d'Oficis Caudiel al Palància, la primera a la Comunitat Valenciana de temàtica mediambiental. Eixa visió integradora de l'educació i l'agroecologia. Eixa recerca constant de noves vies per al desenvolupament rural. Eixa aposta sense fissures pel cooperativisme com a model organitzatiu. Continuen intactes 30 anys després. Al llarg d'estes 3 dècades, milers de persones de totes les edats han estat en Mas de Noguera, han compartit experiències, han après, han gaudit i han entès, sens dubte, que la terra sempre retorna generosament tots els gestos de cura i respecte que li dediquem. Al voltant de l'antiga masia s'han anat situant les diferents instal·lacions de Mas de Noguera, repartides en 3 edificis, i totes elles basades en el principi de màxima autosuficiència energètica. La major part de l'energia utilitzada procedeix de fonts renovables, com la solar, l'eòlica o la biomassa, que proporcionen electricitat, calefacció i aigua calenta de forma neta, autònoma i inesgotable. La masia original, construïda en pedra, és un exemple de l'arquitectura de la zona. Serveix en l'actualitat com a habitatge de part de l'equip. Disposa d'un molí de cereal i d'un forn morú. 2 estances amb accés directe s'han adaptat com a sala d'activitats i taller d'apicultura. Seguint com a model la masia quant a disseny, es va realitzar l'actual alberg, amb diverses sales en la seva planta baixa. El primer i segon pis els ocupen els dormitoris, amb capacitat per a 60 persones, els banys i una sala amb fumeral per a tertúlies i reunions. En el tercer edifici es troba el menjador comú, l'aigüera, la cuina, la bugaderia i la formatgeria. I dalt estan les oficines. Al costat d'estos edificis completen la finca les granges, els equipaments per a produir energies a partir de fonts renovables, els camps de cultiu i les infraestructures per a un bon ús de l'aigua. La producció agrícola de Mas de Noguera està orientada principalment a l'abast de la pròpia masia. Tota l'horta, els camps d'ametlles, el cereal i la producció d'ous estan certificats pel Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. La ramaderia és una altra de les activitats del mas. Els estables estan distribuïts en 2 ales, una ocupada per vaques i una altra per ovelles de la raça autòctona guirra, que va estar en perill d'extinció. A més, trobem corrals per a ànecs i oques i 2 galliners, un d'ells amb antigues races de gallines valencianes. Finalment, un centenar de ruscos repartits als voltants de la masia permeten la producció artesanal de la mel que es consumeix en Mas de Noguera. Un complet i variat menú, de l'horta i els estables directament a la taula. Resulta complicat resumir l'essència del Mas de Noguera. És un alberg, un lloc de trobades, un centre d'educació ambiental, un espai per a relacionar-se amb la naturalesa i amb la tradició, per a la pràctica del senderisme, l'herboristeria o el joc, per a reunions, cursos i seminaris, un lloc on es comprenen millor paraules com educació, compromís o cooperació, un lloc per a la participació on les persones s'enriqueixen unes a altres. Un lloc on el medi rural segueix viu, tendint cap a la ciutat
llaços d'enteniment i respecte.